Anem per la tercera. Temps, de quin cereal està feta la pasta italiana més tradicional? Ho puc dir en castellà? No, aquí això sí que no, perquè és un concurs de TV3 en català i l'hem de respondre en català. Cereal, no, però... No, no és cereals, és el blat. Trigo. Trigo, el tric. No, és el blat, és el blat. Em sap greu, però no te la puc donar per bona.